L'Auditori ja ha fet pública la programació per a la temporada 2013-2014. Gràcies a l'aportació del Fons de Capitalitat Cultural de l'Ajuntament de Barcelona, l'equipament ha elaborat les propostes amb l'objectiu que siguin de qualitat, diversa en gèneres i accessible per a la ciutadania. Entenem que l'Auditori és una institució que educa la ciutadania. No és només un centre de difusió musical. Pensem que és molt important que ens obrim a tots els col·lectius, fins i tot aquells col·lectius que tenen dificultats per arribar, per accedir a l'Auditori, per les circumstàncies personals en què es troben. Com a principal novetat no artística, les entrades per als concerts a la pròxima temporada seran un 30% més barates i arribaran a mínims d'entre 6 i 13 euros. Retornem des dels grans equipaments a la gent l'esforç que la gent ha fet per vestir aquests grans equipaments. Aquest edifici, l'estructura, les persones que hi treballen, és un esforç que ha fet la societat per construir-la i per vestir-la, i el que hem de fer, els que en aquest cas tenim la responsabilitat de portar aquesta nau, doncs procurar retornar a la gent l'esforç que la gent ha fet per vestir-ho. De la programació musical destaquen noms com el pianista xinès Lang Lang, que farà el concert inaugural de la temporada. També el Messies de Händel, a càrrec de la prestigiosa Wiener Academy de Viena, i els 5 concerts que el grup Quartet Casals farà interpretant la integral dels quartets de Schubert. El tricentenari dels fets de 1714 ocuparà també una bona part de l'oferta de l'Auditori, amb una exposició al Museu de la Música i 2 nous espectacles, un dels quals serà de la Banda Municipal de Barcelona.